L'UGT ha presentat recurs contenciós administratiu al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per l'aplicació de l'acord de govern de fa just una setmana, en el qual s'especifica com es procedirà al retorn dels primers 44 dies meritats de la paga extra de 2012. El govern finalment s'ha vist obligat a fer aquest retorn a causa dels centenars de sentències que ha guanyat l'UGT i que els han condemnat fins i tot amb costes. Però què fa en aquest moment el govern? El govern vol complir, vol fer una altra il·legalitat. Quina és la il·legalitat que vol fer? Vol eh, ressuscitar un acord de govern anterior, un acord de govern que havia quedat derogat per l'aplicació que es va fer l'any 2012 de retallada de la paga extra de desembre, procedent pel decret llei de Rajoy i vol ressuscitar un acord de govern anterior en el qual s'establia una retallada ja aquí a la Generalitat del 5%. Com a nombroses sentències que hem guanyat hi ha jutges que manifesten que aquest acord de govern estava derogat, entenem nosaltres que el govern no pot fer aquesta aplicació. Per això acudim al Tribunal Eh, superior de Justícia de Catalunya per fer que el govern rectifiqui aquesta mala aplicació. Et ho considerem lamentable que ens estigui el govern obligant eh, en cada actuació que fa a acudir als tribunals. Nosaltres som un sindicat i volem negociar, volem que el, que el govern compleixi amb la llei. I aquest govern és reincident en ser condemnat i en incomplir la llei. Per això sembla una crònica judicial, però és que no ens queda una altra. Recorrirem tot el que faci falta per recuperar tot el que, a més d'injustament, il·legalment ens ha tret aquest govern. I ho aconseguirem. Trigarem. Fa dos anys que la UGT ja va començar a interposar recursos i ara els hem estat guanyant. I el govern s ha cedit que ningú dubti que encara que triguem, ho guanyarem i ho recuperarem tot.